Vols callar? No cal que ho facis si no vol. D'acord, va, som-hi, no en parlem més. I res de mirar, nois! A partir d'aquí les imatges seran codificades. Quina sort, no és un nu integral! Molt bé, i ara, sisplau, no et moguis. Tinc fred. Però què fan aquests bèsties? Volen congelar la miaca. No ho No et aguantarà. moguis. Si de debò ets la sacerdotessa, hauràs d'aguantar fins al final. Tinc molt fred. M'estic congelant. Sembla com si em punxessin el cos amb milers d'agulles. Ei, ja n'hi ha prou! Imbècil! Que no t'adones que hem construït una paret de gel al voltant? Aquesta paret no la desfarà ni el foc. Vinga, si ets la sacerdotessa, te'n sabràs sortir bé d'aquesta situació. És impossible. Miaka, rendeix-te! Et moriràs! Miaka! S'ha congelat! Oh, no trigarà a aturar-se-li la respiració. Només era una simple noia. Miaka! M'ofego. M'estic morint. Tu tens moltes virtuts i per això no pots rendir-te. Passi el que passi, no et pots rendir. Miaka, vull que siguis feliç. Noriko. Ei, ei, Tamahome, mira! Noriko. Miaka! Mira que estàs bé.